a tothom, benvinguts a la presentació del cicle formatiu de grau superior en desenvolupament d'aplicacions web. Per tenir més informació d'aquest cicle, podrem anar a la pàgina web iesmanacor.cat i accedir al menú d'oferta educativa, cicles formatius de grau superior i accedir al cicle formatiu de grau superior en desenvolupament d'aplicacions web, o abreujat DAO. Com veus, és un cicle formatiu de grau superior que s'estructura en 2 cursos i un total de 1.600 hores lectives a l'aula i 400 hores de pràctica a l'empresa. Se fa els dematins de dilluns a divendres, de les 8 del matí fins a les 14 hores del migdia. En aquesta pàgina podreu trobar tot tipus d'informació interessant sobre el cicle formatiu, però ara vos explicaré certs punts que són més rellevants i que vos poden ser d'interès. Estudiant aquest cicle formatiu tindrà la titulació de tècnic o tècnica superior en desenvolupament d'aplicacions web i aprendràs a desenvolupar, implantar i mantenir aplicacions web utilitzant tecnologies específiques en el costat del client o del servidor, complint els criteris de seguretat, d'accessibilitat i usabilitat. Aquest cicle va dirigit a alumnes que els agradi el món del contingut a internet i de les aplicacions web, i més en general en el món de les tecnologies de la informació i la comunicació. En aquest cicle formatiu hi podeu accedir per diferents vies. Per accés directe, estant en possessió d'un títol de batxillerat, haver superat el segon curs de batxillerat experimental, o equivalent, estar en possessió d'un títol de tècnic especialista, tècnic superior o equivalent, estar en possessió d'una titulació universitària o equivalent, estar en possessió de títol de tècnic de grau mitjà. I amb una prova d'accés les podeu cursar els alumnes que tinguin de 9 anys o més o que compleixin durant l'any natural la realització de la prova. Unes bones qualitats per estudiar aquest cicle formatiu és tenir capacitat d'abstracció. Això vol dir tenir capacitat de dividir i estructurar una tasca a fer o un problema a resoldre per oferir una solució en forma de programa informàtic. A més, la informàtica té molt a veure amb el pensament matemàtic i l'àlgebra, així que aquesta és una qualitat que pot ser favorable per afrontar alguns dels mòduls que vos trobareu en el cicle formatiu. La capacitat de treball i de superació també són molt importants, ja que s'hauran de resoldre problemes complexos que requereixen paciència i esforç, així que no vos desanimeu. I per acabar, la llengua anglesa és una gran aliada per el que fa a tot el món de la informàtica, ja que distints àmbits de la informàtica i del desenvolupament estan dissenyats i creats en llengua anglesa. Els mòduls professionals que cursaràs en aquest cicle formatiu són els següents. Si aneu a la pàgina que hem entrat d'informació del cicle formatiu, podeu anar a l'apartat de pla d'estudis. Teniu els mòduls professionals separats en primer curs acadèmic i segon curs. Anem a xerrar una miqueta sobre cadascun d'aquests mòduls professionals i començarem pel primer curs. En el mòdul Sistemes informàtics de 5 hores setmanals aprendreu a instal·lar, configurar i explotar un sistema informàtic implantant i programari específic i gestionant els recursos en xarxa. El mòdul Bases de dades de 8 hores setmanals aprendreu a dissenyar, gestionar i programar bases de dades relacionals, que són un sistema en el qual podreu guardar i gestionar informació persistent. El mòdul de programació de 7 hores setmanals aprendreu a dissenyar i a programar aplicacions amb un llenguatge específic. Entorns de desenvolupament de 3 hores setmanals té a veure amb la programació i l'ús d'entorns de desenvolupament i eines per provar codi, millorar la qualitat i facilitar la creació de programari. Llenguatge de marques i sistemes de gestió d'informació aprendreu i coneixereu els diferents llenguatges de marques que s'empleen actualment tant per gestionar informació com per representar informació per pantalla, com podrien ser els llenguatges de gestió d'informació XML o llenguatges de representació web com HTML.
I en el mòdul de formació i orientació laboral vos donaran les eines per inserir-vos professionalment en el món laboral i desenvolupar la vostra carrera professional de forma responsable i adequada. I per lo que fa al segon curs acadèmic, veureu que els mòduls professionals són molt més específics que el primer curs. Començant pel primer mòdul, desenvolupament web en l'entorn del client, de 6 hores setmanals, s'ocupa de la programació del codi d'una aplicació web, però que s'executa a la part del client, normalment un navegador web. En canvi, el mòdul professional desenvolupament web en entorns de servidor, de 8 hores setmanals, s'ocupa de la programació d'una aplicació web, però la part que s'executa a un servidor d'aplicacions web. En el mòdul de desplegament d'aplicacions web de 5 hores setmanal, aprendreu a implantar arquitectures web des de servidors de transferència de fitxers, servidors web i servidors d'aplicacions en serveis en xarxa, elaborar documentació i gestionar sistemes de control de versions. En el mòdul disseny d'interfícies web, aprendreu a desenvolupar interfícies web aplicant tècniques d'especificació i disseny i fent molt d'èmfasi en l'experiència de l'usuari a nivell d'usabilitat i accessibilitat. El mòdul Empresa i Iniciativa Emprenedora vos dona la formació necessària per desenvolupar la vostra pròpia iniciativa i idea empresarial. I són 3 hores setmanals. I per acabar, amb el segon curs acadèmic, teniu 400 hores de formació en centres de treball. Se fan en el tercer trimestre i durant aquestes 400 hores se fa un projecte transversal en el centre que dura 40 hores. Aquest projecte és el projecte del cicle formatiu que fareu en el centre. A nivell de sortides professionals, aquest cicle formatiu ofereix unes sortides molt diverses i de cada dia més. Aquí, en aquesta pàgina, teniu informació sobre algunes de les sortides professionals, com programació d'aplicacions informàtiques web, programació d'aplicacions de propòsit general, instal·lació i administració de servidors d'aplicacions i servidors web i de serveis d'internet, administració de sistemes de gestió de bases de dades i també assessorament informàtic. A més, a nivell de continuïtat acadèmica, aquest cicle formatiu vos dona accés en el grau d'Enginyeria Informàtica, el grau de Tecnologies de Telecomunicacions i, a més, existeix una equivalència entre aquest cicle formatiu i els cicles formatius de grau superior d'Electricitat Informàtica i l'Escola Politècnica Superior de la UIP. En aquest enllaç veureu un PDF amb la correspondència de crèdits en cada família d'estudis. I per acabar, comentar-vos alguns exemples d'empreses a les quals els nostres alumnes acaben fent pràctiques i en molts de casos continuen la seva experiència laboral. Alguns d'aquests exemples podrien ser aquí del terme de Manacor, podrien ser Límit Tecnologies, l'Acadèmia de Rafael Nadal o Connecta Balear. Són exemples de llocs on els nostres alumnes van a fer les pràctiques i en molts de casos se queden a fer-hi feina i continuen allà la seva experiència laboral.